Aquesta és una breu connexió amb àngels i l'arcàngel Miquel. Tanca els ulls i fes una respiració profunda. Posa l'atenció al teu cos físic per estar present i en connexió amb la Terra. Demanem a l'arcàngel Miquel que ens envolti amb una esfera daurada o blau elèctric. Sentim la seva protecció. Ens podem relaxar. Ens podem obrir a connectar. Demanem a l'arcàngel Miquel que ens faci arribar a la seva freqüència de llum. Que ens ajudi a equilibrar-nos. Ens arriba l'energia de l'arcàngel Miquel. Pot ser que sentim alguna sensació, alguna emoció. Ens fa sentir pau, serenitat, calma. Ens permet entrar més endins nostre, escoltar-nos des d'aquest espai d'amor. Respirem profundament, inspirant aquesta energia de llum que ens arriba. Ara demanem als àngels que ens envoltin amb la seva energia i que ens ajudin a equilibrar la nostra energia i les nostres emocions. La ment es calma. L'energia que ens fan arribar ens fa sentir bé. Ens ajuda a connectar amb la nostra freqüència individual. Ens recorda com vibrar a la nostra freqüència i ens hi entreguem. Respirem profundament mentre aquesta energia segueix arribant. Posem la intenció de mantenir aquesta sensació, aquesta connexió, tot el temps que sigui possible. Donem les gràcies als àngels i a l'arcàngel Miquel.
Fes una respiració profunda i sent el teu cos físic, aquí al present. Quan ho sentis pots obrir els ulls. Si vols connectar amb els àngels i arcàngels i aprendre a fer reiki amb la seva energia, pots entrar al meu Instagram Reiki Angèlic o a l'apartat de cursos de neusmiquel.com. Gràcies per compartir aquests minuts. Gràcies.